Dinamarca presidirà el Consell de la Unió Europea fins desembre. Cada 6 mesos la presidència rotatòria del Consell, que és important per donar prioritat a uns temes o uns altres, canvia entre els estats membres de la Unió Europea. Els 6 mesos anteriors van estar presidits per Polònia, que va donar sobretot èmfasi en la seguretat del continent, aconseguint significants avenços en el Pla de Rearmament i Preparació de la Unió Europea per 2030 o desenvolupant instruments com el SAFE, que permetrà a la Unió Europea emetre deute conjunt per finançar projectes de defensa conjunts. Ara és el torn de Dinamarca, que seguirà centrant-se en la seguretat, sobretot en el tema de la migració, que és un tret distintiu del país, i també la transició verda. And we are facing the consequences of migration, climate change and global competition. To all of these challenges, I believe that there is one answer: a stronger Europe. I per això dividiré el vídeo en 3 punts: la ingerència estrangera, les migracions i la transició ecològica. En un món on les potències autoritàries, sobretot Rússia, destabilitzen els veïns de la Unió Europea, és important que aquesta posi especial èmfasi en el camí de la integració d'aquests veïns. Una Unió Europea més àmplia i integrada la dotarà de més poder geopolític, però a la vegada també ho acompanya d'un enfortiment dels valors de la Unió Europea. I aquest punt té noms i cognoms. Víctor Orbán. Primer perquè no respecta cap dels valors de l'article 2 del Tractat de la Unió Europea, especialment l'estat de dret i la democràcia. I després perquè el seu no constant paralitza la Unió Europea, sobretot en temes on fa falta la unanimitat. Però això té una solució: treure-li el dret a vot segons l'article 7.2. I perquè fa la immigració, aquí la cosa es posa dura. Vol centrar-se en recolzar tots els actors implicats a seguir implementant el Pacte de Migració i Asil acordat el 2024, així com també seguir ampliant la llista de països de retorn segur per poder retornar els immigrants il·legals de la Unió Europea. I per últim, seguir cooperant amb països externs a la Unió Europea perquè es quedin els migrants que pretenen entrar a la Unió Europea de manera il·legal. Un exemple d'aquests pactes seria els que tenen amb Turquia o amb el Marroc, i això també inclou mesures per controlar l'entrada i la sortida de l'espai Schengen. Finalment, vol començar les negociacions en la llei de descarbonització, així com recolzar les negociacions ja existents per fer una Unió Europea més ecològica, més verda, més sostenible i més competitiva. La política mediambiental és un tret distintiu de la Unió i moltes vegades li dona veu i legitimitat per parlar en fòrums internacionals sobre la crisi climàtica. És a dir, és una eina de poder tou de la Unió que li permet influir en altres països i cal enfortir-la. Evidentment, el programa de la presidència danesa va molt més enllà en àmbits que no t'he mencionat, però també en els que ja t'he mencionat, i el pots consultar complet en el web de la presidència. A més, també caldrà veure com aquestes prioritats i quines d'aquestes prioritats es transformen en realitat. Sigui com sigui, tant inèdit com jo, seguirem pendents per aportar-vos totes les novetats del dia, així que no oblidis seguir-nos per no perdre més contingut com aquest.